Volem guanyar el dret a decidir, aspirem a que hi hagi data, volem que hi hagi pregunta i entenem que el que hem de fer és defensar el país. I defensar el país vol dir deixar molt clar que aquest país es divideix entre els immobilistes, aquells que no volen que es mogui res, i aquells que volem que les coses canviïn. I en clau de país i defensant el país, i no en clau de partit, i només defensant els interessos de partit, el que volem, en definitiva, és que hi hagi un front, un bloc, on tots els que ens oposem als immobilistes, on tots i totes aquells que el que volem és que les coses canviïn, puguem estar junts. No hi ha transició nacional, no es tira endavant en el país, si quan apareixen casos de corrupció mirem cap a una altra banda. I lamentablement, aquells que els han protagonitzat no han donat les respostes apropiades. No han apartat dels càrrecs electes aquells que estaven imputats. Però és que és més, per aconseguir una política amb les parets de vidre, resulta que anem a velocitat de tortuga amb elements tan importants com la llei de transparència o la llei de consulta. I amb aquells elements on a més el govern podria haver avançat, ha fet molta propaganda, però no ha concretat res. Avui, malauradament, tenim xifres de que hi ha dones que pateixen aquesta situació i que no s'atreveixen a denunciar-ho o que no confien que una denúncia els pot garantir poder sortir d'una situació de violència. Si el problema són els recursos, no ens podem permetre que hi hagi cap dona que pateixi violència per culpa de que no tenim un recurs, un acompanyament adequat a que ella pugui superar o oblidar aquesta situació.